havia un poble situat al nord d'Anglaterra, on un bon rei de data bastada s'encarregava de regnar sobre els ciutadans per aconseguir que es mantingués la pau i la concòrdia. El poble l'estimava molt. Al castell del regne vivien el rei, el seu germà i el príncep successor. Saps que ets el príncep, l'únic heroi de la corona. Sí, pare, però has de saber que sóc una mica més gran cada dia. I ara, la meva mort està més a prop. Espera que aquest dia no arribi mai. Tu seràs el meu successor. Seràs cara de tot el reialme. Meu pare, sí, sí, no fa per mi. Aquesta és la seva alçada. Sé que seràs un bon rei. Perdona, em pareix estar, però el marquès de York ha arribat. Gràcies, per haver-me donat la vida. No he pogut evitar escoltar la conversa entre el teu pare. Això no és bo. Com és que no ho sé bé? És que no ho sé, és que no ho sé, tu capaç de tenir tanta responsabilitat amb les meves mans. Tens raó. Se li comporta molta responsabilitat. I si no sabia guanyar tant les teves compleries, no, no, no. Jo vull ser cavaller, lluitar contra les tropes de la mina. Anuncio l'arribada del duc de York, que ve a romandre amb certesa. Espero que la seva estància sigui agradable. No sabeu com us agraeixo que la meva comida de fes ocells. I és el que us és ocell. Crec que totes les meves terres han estat devastades per les meves barbàries. Ha cremat, robat, destruït moltes propietats. Els meus ocells han sofert molt. I he perdut molts dels meus cavallers. Això era un deixa preocupat. I va arribar el dia de la mort del rei. La tristesa per la pèrdua havia de ser resolta a la designació en poc temps del nou senyor. El metge del palau té la menció en aquesta notícia. Quan he arribat en el llarg i a les tofes, el rei ja no mor. Ja el seu regnat no se fiosa. Ni el col, ni el cap. Com va estar? Ah, segurament tindrà una carta com quan s'alçava i no va tingués. Pobre príncep, el seu pare mor, doncs ara es veurà obligat a ser nou rei. Sí, haurà de fer el control i agafar la direcció del rei. Té riure, però no sé si el príncep sabrà com va ser. Aquesta no és la seva. Jo estic segur que la seva. Seria el millor per tots els habitants de la regla. El servidor ja comenta al príncep la situació en la que està. Demà es farà la cerimònia on s'anomenarà nou rei d'aquestes terres. Ara la meva obligació és servir-vos amb el lloc que hi ha. Pots posar-me aquí amb tot el que necessites. Estic pensant en la conversa que hem tardat en fer i encara que no estic d'acord de poder acudir a tu i si no estic segur de que ho vull fer. Com que no? Ara m'ho has dit tan convençut que t'he preparat una solució. Però la gent no ratllat, m'ha dit que demà m'anomenarà rei. Per això cal que marxis avui mateix del castell. Què? Sí, el marquer s'ordona a les seves terres. Va dur una tropa de camps. No vull ser un rei. Necessito reforçar el meu exèrcit per recuperar les meves terres. No sé, no crec que això estigui bé. El meu pare volia que jo fossi rei. Penso que has de fer el que tu vols. Si el teu somni és ser cavaller endavant. He de pensar-ho. No hi ha temps per pensar. I et pensaràs per cap. Recorda, no pots prova per aquestes terres. Dona el cultiu, qui serà rei? Anirem a un bonic poble dels afores, on hi ha bona gent i bon menjar. Conec la persona gent per a fer la gran cavaller. Ara toca a mi tornar-nos a trobar. I perquè desperta el nou somià, no et preocupis, tot queda fort. A veure si el temps per reaccionar a la suïssa, el marquès es va portar a un poble allunyat de les terres flipes de Llarco, a Riuarco. Ja hem arribat. Quin poble més bonic, saps? Pues no, mai havia sortit del castell. Doncs aquí coneixeràs molta gent i podràs fer tot el que vulguis. Ara ets un home tuga. Nois, podeu acompanyar el pitjor del cabell? Sí, com vos desitgeu. Segueix-nos i t'ensenyarem al poble. D'acord. Escolta, sou de bé. Soc de bé. Ah, i com és que un jove com vos va tan ben vestit? Com l'heu vist? Em sembla que us agrada molt i que us té una mala gent, eh? Noi, qui és aquest? No em conec de res. Ets nou per aquí? Doncs sí, però no li fem tant més. Doncs si és nou, deu estar buscant-ho. Les cares de color treballador. Pots anar a lloure en el camp, és un treball dur. No li falta res, no veig jo que no sóc jo, vull ser cavaller. No sé si estàs preparat per ser cavaller. Tindràs que tenir.
molt bon preu. Compreu la millor fruita de l'horta del regne. Mengeu carn autèntica baralla de la nostra terra. El sabor que és vaca boja. Com gosa, tan sols tens el peix perquè la gent prefereix la carn, perquè és més apetitosa. El peix és més sa. L'olor que fa no és gaire sana. Quin parell, sempre estan igual. Em té a l'ella. Que no podeu parar de criticar-nos, sóc com un gos agat tot el dia barallant. El culpable és ell, sempre amb su boca. Heu de fer les paus, és millor per a dos. Corre, agafa alguna cosa. Que no penses pagar. Ei, tu, vine aquí. Us agrada la música? Si us desitjo, us puc tocar qualsevol de nosaltres. A mi no m'agrada la música. Perquè tens sabates per dir. Ai, sisplau, m'agradaria escoltar una vella melodia. Voleu una cançó d'aventures? Una cançó de cavallers, de marmarells i honorables. No és una bona. No, mi, una cançó còmica és el senyor animen una mica. Au, va, hem de continuar el nostre camí. Adéu, Villarana. Aneu amb compte, que tinc el sol. Veniu aquí, conseller de la mà. No vas discar-te aquestes coses. Són una farsa. No, jo vull saber quin és el meu putú com a cavaller. Tens monedes? Sí, en tinc una tria. I tant. Veig els teus amb una corona, el teu pot amb un tron, el poble de crema. Seràs rei! D'allí jo que estava boig. Rei, quina contària. Pot ser. Doncs no, esclar que no. És veritat. És impossible. Doncs això és el que em diu la teva mà. Faries bé de creure. Va, anem. Mira, ja som al Can Cavaller. Disculpeu, vinc de part del marquès d'Aigua. No sé de què parleu. Doncs, qui sou? Sí, clar, per preparar-me com cavaller de les seves tropes. Aquí, l'únic cavaller que tenim és el nostre cognom. Però ara què faig jo? No sé el que em diu, dona. No em queda cap moneda. No cal, no us preocupeu. La casa és gran. I tots els casos són benvinguts per saber-hi a la terra. Príncep, sort que us he trobat. Qui és aquest cavaller? A qui li diu? En quin món vivim? Estem envoltats de sonats. Si sou vos, com sabeu qui sou? Ara no us puc dir res. Heu de venir amb mi al reialme. Però si torno, hauré de ser rei. El meu desig és ser com tu. Podeu ser les dues coses. Va, no hi ha temps per perdre. Dintre d'unes hores se celebrarà la cerimònia. Vaig fer un pacte amb el meu oncle i es prometre que no tornaria. Que no veieu que el vostre oncle us ha enganyat per ser ja bé? És una persona malvat. Ho tenia tot planejat des del primer moment. Vos sou l'únic que podeu evitar, que aconsegueixi el poder del reialme. D'acord, les teves paraules m'han convençut. Però... qui sou vos? La teva veu em sona una mica familiar. Anem, no hi ha temps per perdre. Va mirar el cavall de la màscara decidit a evitar que el seu oncle fos rei. Va arribar just en el moment que celebrava la cerimònia. Ens hem reunit tots aquí per donar